sembla que és molt positiu reunir un conjunt de gent que té visions diferents del que ha passat a Catalunya en els darrers anys. Creuar una sèrie de pensaments, coneixements entre diferents gent que molt probablement no has vist mai a la teva vida. Entender los puntos de vista de otras personas con las cuales a lo mejor piensas muy distinto, pero que al final, gracias al poder del lenguaje y de la comunicación, pues nos hemos podido encontrar. Tothom s'aproxima al voltant d'un tema articulat des de la lectura de qualitat dels clàssics i com de cop vas reconeixent a la gent a través d'un text. Això em sembla preciós. I veure com avui passen coses molt similars a aquelles que tracta aquest text, l'actualitat i la proximitat dels clàssics. Y esa reflexión sobre los clásicos ha sido muy bien conectada con la actualidad y eso hace que nos llevemos, al menos yo me llevo, pues muchas herramientas, muchas reflexiones que podremos aplicar en el día a día. Me sembla interessant també aquesta combinació entre les lletres, el pensament, la política i la mediació. Crec que és un projecte que és, per dir-ho així, estrany, en el sentit de que no és molt habitual. Aquest diàleg franc, en el qual hi ha gent que té alguns càrrecs, o hi ha professors, o això no sol passar molt. De manera que diferents persones, que representen, jo crec, bastant bé diferents àmbits de la societat, doncs poden veure com pensen els uns als altres. Lugar de intercambio de opiniones en el que todos nos hemos enriquecido, ¿no? Porque yo creo que todos estamos abiertos al diálogo y a, también a cambiar nuestras posiciones si es necesario. La escolta y la paraula crec que es importante, doncs, cultivarla. M'ha sorprès la dinàmica que s'ha creat en tan poc temps, és a dir, des del primer dia. Una complicitat entre els participants i una manera de parlar molt sincera, no? I molt oberta. Sí que és veritat que el lloc i el grup, o sigui, genera una atenció molt forta. O sigui, hi ha moments intensos que són molt interessants perquè això tampoc sol passar massa. El projecte Ágora pot tenir un impacte a través de cada uno de nosotros. Això per mi és l'efecte multiplicador, que tots els que estem aquí som altaveus doncs, de l'intent de trobar espais de reflexió en el nostre dia a dia que ajuntin gent de procedències diferents a pensar cap a un futur millor per tots. Al final és possible que t'acabis trobant amb una d'aquestes persones en altres contextos i que aquesta complicitat i aquesta coneixença facilitin també després acords o facilitin també que les coses vagin endavant, no? Crec que l'impacte immediat és com realment aquesta construcció de xarxes petites, gent que estic segur que a partir d'avui han passat ja a ser formar part amics per sempre, no? Sortir amb una sensació d'això, de més com de més fraternitat, d'alguna manera, no? Potser s'hauria de pensar en formes de fer la multiplicació d'aquest impacte. Que hi haguessin nous actors, noves generacions. Clar, quan parlem de la nova generació de catalans, també és una generació amb més diversitat, que són noves veus en els espais, diguem, més institucionals. Efectivament, es necessitarien moltes més àgores, no? I segurament creuar-les entre elles i potser també fer-les més públiques, no? Fer-les més obertes, en algun cas. Recomanaria qualsevol persona propera, també el recomanaria a altres institucions, el recomanaria en altres entorns socials, el recomanaria, sí, sí, crec que és una cosa que s'hauria de produir molt més habitualment en tots els àmbits, a tots els països, a totes les cultures.